Molt bé, doncs molt bona tarda a tothom, president de la Generalitat, presidenta del Parlament, familiars de la Muriel Casals, consellers, president Mas, diputats i diputades, regidors i regidores, president d'Òmnium, en general autoritats i en general amics i amigues, que avui són moltes aquí omplint aquest Saló de Cent. Molt bona tarda i sigueu sincerament benvinguts i benvingudes a aquest Saló de l'Ajuntament de Barcelona en aquesta cerimònia, el títol pòstum de lliurament de la medalla d'or de la ciutat a la Muriel Casals. Primer de tot sí que voldria donar la més càlida de les benvingudes a la Laia, al Max, la Isabel i la Martina i a la resta de familiars i amics i amigues que ens acompanyeu en aquest reconeixement, aquesta figura excepcional en molts sentits que ha estat la Muriel, que tots nosaltres coneixíem de fa més temps o de fa menys temps, però que una de les característiques més sovint compartides és que, independentment del temps que haguéssim compartit amb la Muriel, molt ràpidament ella es feia estimar. I per això, que tants cops s'han resumit en el record del somriure de la Muriel que avui ens convoca aquí, va ser que el passat mes d'abril el Consell Plenari de l'Ajuntament de Barcelona va aprovar concedir-li aquesta medalla per la seva trajectòria personal i per les seves fortes conviccions en defensa de la democràcia i de la llibertat. Com a alcaldessa és un orgull poder lliurar avui aquesta medalla d'or, que és la màxima distinció que lliura la nostra ciutat. Evidentment és una grandíssima llàstima, és una pena no poder-ho fer en vida, no? I que avui ens hagués acompanyat aquí la Muriel és el que més ens hagués agradat. Malauradament ens va deixar de forma molt sobtada, però en tot cas l'empremta, el record que ha deixat en nosaltres i a la ciutat i al conjunt del país, sense cap mena de dubte, és inesborrable. Amb el lliurament d'aquesta medalla d'or, Barcelona fa un acte o vol fer un acte de reconeixement i d'homenatge, de reconeixement del seu compromís amb el país, amb la seva gent, amb la democràcia, amb la lluita per les llibertats i d'homenatge en un sentit, si voleu, més personal, perquè va ser una dona valenta, honesta, generosa, lluitadora i amable, entre moltes d'altres virtuts. La Muriel ha estat, sens dubte, una figura de referència per molts de nosaltres i més enllà, per la seva defensa de la cultura i de la llengua catalanes, que tantíssim m'estimava, pel seu compromís europeista, per la seva defensa dels valors republicans i democràtics amb què va créixer i per ser exponent d'un caràcter obert, dialogant i molt plural. A més, si em permeteu, com a primera dona alcaldessa de la ciutat de Barcelona i com a dona feminista i com a també representant d'un govern que, entre molts altres propòsits, té la de feminitzar la política, crec que també cal destacar que va visibilitzar la presència i el lideratge de les dones a la política i en el conjunt de la societat. És molt simbòlic, entre moltes altres coses, que fos la primera dona presidenta d'una entitat tan emblemàtica del país com és Òmnium Cultural. Va ser moltes coses la Muriel i segur que entre tots els que intervindreu avui doncs ens ho explicareu i ens ho recordareu millor del que ho podria fer jo. Va ser una dona compromesa i treballadora amb moltes vessants i va ser sobretot en els darrers anys que va emergir amb força en el panorama polític defensant el dret a decidir i apostant per un debat de país obert, basat en el diàleg i en el respecte del pluralisme. I va ser precisament en aquesta faceta de política on ens va conèixer més públicament la seva provada capacitat de lideratge i d'entusiasme. Hi ha poques persones segurament que aconsegueixin generar tantes simpaties entre tanta gent, no només entre gent afí o entre gent que pensés igual o semblant, sinó encara és més virtut aconseguir generar tantes simpaties i tanta complicitat entre gent que pensés molt diferent, no? Crec que és una de les qualitats segurament que avui més hauríem de reivindicar. Crec que en el seu record tenim l'exemple d'una manera de fer política que avui moltes de nosaltres creiem que és més necessària que mai, amb aquesta excepcional i valuosa combinació de fortalesa, de respecte, d'ètica personal i política i aquesta grandíssima capacitat d'escoltar.
Per ella, exercir un càrrec públic era, sobretot, servir a la societat, sense esperar res més a canvi que la satisfacció de saber-se útil pels altres. Una grandíssima màxima que avui ens ha d'inspirar. I, evidentment, en moments com els actuals, tan intensos, tan excepcionals, també tan convulsos, sovint tensos també, en què el món viu crisis polítiques, socials, econòmiques, humanitàries, de grandíssim abast, ens cal més que mai que el seu llegat, el seu somriure, la seva manera de fer, dialogant i respectuosa, ens inspirin i ens orientin, que així sigui. I sense més preàmbuls, dono ja la paraula a la conductora de l'acte. Moltíssimes gràcies de veritat per assistir avui aquí en aquest acte que per l'Ajuntament de Barcelona és tan important. Gràcies. Bona tarda, benvinguts a aquest acte, com ha dit la senyora alcaldessa, de reconeixement i d'homenatge a la Muriel Casals. Ens explica el motiu, els múltiples motius de l'atorgament d'aquesta medalla al senyor Gerardo Pisarello, primer tinent d'alcaldia de Treball, Economia i Planificació Estratègica de l'Ajuntament de Barcelona. President de la Generalitat, presidenta del Parlament, alcaldessa, autoritats, amics, amigues, sigueu benvinguts i benvingudes a casa vostra, a la casa de la ciutat. Permeteu-me també refermar aquesta càlida benvinguda que l'alcaldessa ha expressat als familiars de la Muriel Casals, la Laia, en Max, Isabel, Martina. Rebeu una càlida abraçada en nom de la Corporació Municipal. Avui ens apleguem aquí per donar compliment a un mandat del ple de l'Ajuntament de Barcelona, però sobretot ho fem per recordar una conciutadana molt i molt especial. I ho fem aquí, al Saló de 100, que és el símbol de les institucions d'autogovern de la ciutat de Barcelona, que és el símbol de les Constitucions de Barcelona, de la capital del país, i que van ser un germen precisament de democràcia. Crec que hi ha pocs indrets més adients per recordar i per honorar una persona que va dedicar gran part de la seva vida a defensar aquesta voluntat de democràcia i aquesta voluntat de sobirania. I ho va fer des de molts àmbits. Avui honorem a una dona compromesa amb el país i la seva gent durant dècades i des de molts diferents espais. Honorem a la Muriel Casals, implicada a diferents espais de l'antifranquisme, des del PSUC a l'Assemblea de Catalunya. Honorem a la Muriel Casals, professora d'universitat, d'una universitat pública. Honorem a la Muriel Casals, economista, economista crítica, a més, que va a Maldà per popularitzar i per difondre la seva disciplina. Honorem a l'investigadora, també, que des d'espais com la Fundació Jaume Bofill es preocupava per transformar la societat, per fer-la més justa i menys desigual a partir de la investigació social, com va explicar en Jordi Sánchez, i honorem naturalment a la Muriel Casals, defensora de la llengua i la cultura catalanes, a l'acadèmica que va treballar per establir un vincle fort entre les universitats dels països catalans a través de la xarxa Vives, i també honorem aquí a l'activista de l'Ateneu Barcelonès i a l'activista que des d'Òmnium va contribuir no només a salvar els mots, com deia Espriu, sinó també a fer de la llengua pròpia un pont de ciutadania entre molts catalans i catalanes, fins i tot entre catalans i catalanes d'adopció. Jo mateix ho dic perquè ho he viscut. En totes aquestes facetes de la Muriel hi ha segurament un fil conductor, que es pot resumir en una paraula, el seu tarannà profundament republicà. La Muriel era filla d'un advocat que va lluitar al bàndol republicà i d'una mestra d'escola. Va néixer a Avinyó, és a dir, que va ser filla de l'exili. És bo i escaient recordar-ho ara, no? Avui que aquest país reclama que vol ser terra d'acollida en un clam ciutadà exemplar que de ben segur faria molt orgullosa a la Muriel. El seu tarannà republicà s'expressava de moltes maneres. En el seu interès, implicació honesta amb la res pública, en la construcció col·lectiva d'un país il·lustrat, d'un país socialment i democràticament avançat, que és un republicanisme que sempre va guiar a la Muriel i en els darrers anys de la seva vida la va portar a treballar per la realització d'una idea molt concreta de república, la República Catalana,
I ho va fer des del carrer i en els darrers temps des de les institucions i sempre, com s'ha dit aquí, amb una actitud dialogant. El darrer cop que la vaig veure va ser en el marc d'una jornada sobre europeisme i municipalisme al Parlament de Catalunya, quan havia assumit el seu darrer servei públic, que va ser la presidència de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent al Parlament, i tenia molt clar que aquest havia de ser un espai per compartir i per contrastar diferents visions del país, però li preocupava molt que aquesta confrontació d'idees fos sobretot amable i que permetés trobar el màxim d'espais de confluència. Malauradament, vivim en un temps on en lloc de debatre i dialogar, hi ha qui molt sovint criminalitza i persegueix les idees. Per això, trobar espais de confluència de tota aquella gent que per sobre de les diferències comparteix aquestes conviccions republicanes, aquestes conviccions socials, aquestes conviccions democràtiques, és potser un dels principals llegats que ens deixa la Muriel Casals. Per tant, amb la Muriel en la memòria, diem que visca Catalunya i que visca la República. Moltes gràcies. I cadascun dels nostres cors. Escoltem en la seva primera intervenció el Toni Xuclà i la Sara Terraza, que ens ofereixen el sonet de Rosselló Pòrcel. D'aquí una estona tornarem a abocar el record amb la música del Toni i la Sara. De moment, l'encarregat de fer la glossa de la senyora Casals és el senyor Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural.
president Puigdemont, presidenta Forcadell, alcaldessa Colau, president Mas, Laia, Max, Isabel, Martina, ciutadans de Barcelona i amics que avui ens acompanyeu també d'arreu dels països catalans. És un plaer i una responsabilitat prendre avui la paraula en un dia tan important per a tots nosaltres. Abans de començar, dir-vos que som ben conscients que la Muriel no és de ningú en particular, sinó que ho és de tothom una miqueta, i és per això que el repte que tenim ara també és colossal. I potser fins i tot dir-vos que a mi m'agradaria que, en certa manera, totes les mostres que hem rebut de reconeixement a la Muriel, totes les mostres que com a entitat hem anat percebent de la gran estima que tenia la gent per la Muriel, no siguin només, que també òbviament d'Òmnium, sinó que siguin del conjunt del poble de Catalunya. Gràcies de tot cor a tota la gent que en aquest any ens ha dit com trobar a faltar la Muriel, com l'estimava. Aquest agraïment és profund, és sincer i ho diem de cor. La Muriel continua al nostre univers personal i col·lectiu. És ben present dia rere dia, en gestos diversos, en espais que havíem compartit plegats. I quan tenim un dilema, pensem sovint què hauria dit o què hauria pensat ella. Per a molts de nosaltres, la Muriel era també i sobretot una amiga, una bona amiga. El sentit que donava l'amistat algunes vegades era el silenci i també la conversa o la discrepància o l'acord. Però els amics som família i ens ho diu ara la Laia i sempre ens ho havia dit la Muriel. M'agrada pensar que en realitat és com si la Muriel ens hagués anat deixant a la butxaqueta unes llavors per anar creixent al llarg dels anys. I avui, un any després, de tant en tant, ens seguim recollint alguns fruits. La seva influència, per tant, és persistent i s'allarga amb el temps. Recordem una dona vital, amb ganes de viure, des de la modernitat, però també des de la normalitat. El moment de les dones és sempre país normal. La gent no et tracta, tu et tractes i és així com et tractarà la gent. La Muriel defugia molt dels estereotips, és més, els combatia i aquí sí que amb bastanta vehemència. Ens deia sovint, escoltem i defensem amb tota la força del món allò amb el que creiem, però hem d'estar sempre oberts als nous entrants. Com diria Fuster, reivindiqueu sempre el dret a canviar d'opinió. És el primer que us negaran els vostres enemics. La seva mirada sobre el món era positiva, que no vol dir conformista, era educada i amable. En temps de populismes, ella també ens va transmetre la lliçó de saber escoltar i de saber reflexionar, de saber prendre la paraula serenament, sense estridències, molt sovint la paraula justa. No us n'adoneu? Com sovint des d'Òmnium fem servir tres paraules per transmetre els nostres missatges? Unitat, urnes i democràcia, serenor, fermesa i sentit d'estat. La Muriel és la inventora d'aquestes fórmules màgiques. Missatges clars, nítids, entenedors, sense giragonses, directe a la matèria. La Muriel, la mestra Muriel, més enllà de la Universitat Autònoma, on hi va passar tantes hores com a professora d'Economia. Tots vam tenir la sort d'aprendre molt d'ella, tota mestra, tota dona. I ella gaudia ensenyant i alhora aprenent. Ens deia sovint, els professors tampoc no és que ho sapiguem tot. La seva mirada sobre el jovent era sempre comprensible, reflexible, amb esperança. Recordo un dels homenatges més especials a la Muriel. Fou a l'escola Octavio Paz de Sant Andreu, on a proposta d'un grup de pares, per Tots Sants, van rebatejar l'altar de los muertos, una tradició d'origen mexicà, amb el nom de l'altar dels somriures. Vet aquí el fruit també d'una altra de les llavors de la Muriel. D'ella també vam aprendre a valorar la nostra gent gran. Deixeu-me reconèixer la trajectòria i contribució decisiva de persones com el nostre vicepresident, en Joan Ballbé. Amb ell i amb la Muriel no oblidarem mai, mai, l'aportació de tota aquesta generació d'homes i dones que han fet tant i tant pel nostre país. La Muriel era passió,
passió per la llengua, la cultura, l'educació, la cohesió social, el país. Encomanava aquesta estima arreu on anava, des dels teatres de Barcelona a les fires més desconegudes i recòndites que us pugueu imaginar. La Muriel era molt de Barcelona, però la Muriel també era molt del món sencer. I també ho era dels Països Catalans. Avui en parlem amb més esperança que mai, els territoris germans de la xarxa d'universitats vives que hi havia contribuït, o fins i tot també amb la tasca a l'opinió catalana. Treballem, i seguim treballant fort per normalitzar l'imaginari col·lectiu de país. Ens deia sovint, Catalunya és un sol poble, i és unit amb la diversitat, que no interpel·la massa sobre l'origen, sinó que sí que ho fa sobre un destí compartit. Aquesta és possiblement una de les grans lliçons d'aquests homes i d'aquestes dones, una de les lliçons més grans que ens han deixat. No cal renunciar a res, no podem prescindir de ningú. Tot suma i ens fa una miqueta més rics. Parlar de les lluites compartides no hauria estat possible sense la campanya Un País Normal, on la Muriel, juntament amb els sindicats, les patronals i col·lectius diversos, hi va jugar un paper clau. Era una persona de prestigi en el món acadèmic, ateneista, una catalanista i europeista convençuda que portava serenor i centralitat al discurs sobiranista. Voler un estat propi és voler un país més just. O necessitem un estat per garantir l'estat del benestar a Catalunya. No perdem mai aquest esperit. El sobiranisme només serà si pot ser transversal, interclassista, intergeneracional. La fermesa i la serenitat, malgrat els forts embats que amenacen la democràcia, les llibertats fonamentals i les institucions pròpies del nostre país avui. Permeteu-me que m'aturi un moment. President Mas, quina tristor tan gran sentiria avui la Muriel de veure tot un president de la Generalitat jutjat per donar la veu al poble de Catalunya. Tristor i indignació compartides per tots nosaltres. Moltes gràcies. El país avança, malgrat tot, avança, i el desembre es va constituir el Pacte Nacional pel Referèndum, sense renúncies, sense estridències, a la manera catalana de fer les coses, al més pur estil dels qui foren grans companys de viatge de la Muriel, dels antics dirigents del SUC, i tota una generació d'homes i dones que van ser capaços de posar per damunt de tot l'interès col·lectiu. La societat civil ha forjat en aquests darrers anys dos grans lideratges, l'avui presidenta Forcadell i la Muriel. Tota la complementarietat del món, cap competitivitat estèril. El lideratge de la Muriel fou forjat en aquella gran manifestació del 10 de juliol del 2010. De la protesta a la proposta, ens recordava. I estic segur que també els diputats del Parlament enyoren la qui fou presidenta de la Comissió del Procés Constituent. Doncs bé, us emplacem a passar de l'enyorança a l'esperança, perquè estem plenament convençuts que el millor homenatge a la Muriel és la victòria, una victòria especial, una victòria sense vencedors ni vençuts. Nosaltres, els murialistes, com diu sovint el president Torra, no reneguem del nostre passat. Només és així com podem construir un futur millor pels nostres fills, un futur millor per tots. Doncs que això sigui, que la Catalunya de la Muriel i la del Guti, la que es va forjar sota l'esperança del tots i totes som un sol poble d'en Paco Candel, que la Catalunya, terra dels exiliats republicans, com l'advocat sabadellenc Lluís Casals, pare de la Muriel, i de tants i tants i tants altres exiliats i persones migrades, no negligirà mai en lluitar pel somni compartit. Viure tots plegats en un país lliure, més solidari, més just, més culte i una mica més feliç. Portem tots els teus cants al cor i t'estimem tant que no hi ha prou rams de flors vermelles, Muriel. Som soldats de les primaveres lliures i guanyarem el combat. També per tots, també per tu, Muriel. Moltes gràcies per tot i per tant. Gràcies.
i per sentir més a prop, si és possible, aquesta dona, aquesta gran dona, com ha dit el senyor Cuixart, que tots portem una mica, veiem-ne un vídeo de la seva trajectòria. Increment de poètica ara de nou amb la intervenció musical del Toni Xuclà i la Sara Terraza, que ens ofereixen amb la veu de Martí i Pol, No demano gran cosa. Poder parlar sense estrafer la veu, caminar sense crosses, fer l'amor sense haver de demanar permisos, escriure en un paper sense pautes. O bé, si sembla massa, escriure sense haver d'estrafer la veu, caminar sense pautes, parlar sense haver de demanar permisos, fer l'amor sense crosses. O bé, si sembla massa, fer l'amor sense haver d'estrafer la veu, escriure sense crosses, caminar sense haver de demanar permisos, parlar sense pautar. Ui, si sembla massa. Ui, si sembla massa. Ui, si sembla massa. Thank you.
No demano gran cosa, poder parlar sense estrafer la veu. Caminar sense crosses, fer l'amor sense haver de demanar permisos. Escriure en un paper sense pauta. O bé si sembla massa, escriure sense haver d'estrafer la veu. Caminar sense pautes, parlar sense haver de demanar permisos. Fer l'amor sense crossa. Ui, si sembla massa, fer l'amor sense haver d'estrafer la veu. Escriure sense crosses, caminar sense haver de demanar permisos. Poder parlar sense pautar. Ui, si sembla massa. Ui, si sembla massa. Ui, si sembla massa. El plenari del Consell Municipal en sessió de l'1 d'abril de 2016 va adoptar el següent acord: atorgar la medalla d'or de la ciutat de Barcelona a la senyora Muriel Casals i Couturier per la seva trajectòria personal i les seves fortes conviccions en defensa de la democràcia, la llibertat i Catalunya, des del respecte i la permanent voluntat de diàleg. Recullen la medalla la senyora Laia Gasch i el senyor Max Ros, filla i net de la Muriel, de les mans de l'alcaldessa de Barcelona. I serà la senyora Gasch qui ens dirigeix unes paraules d'agraïment. Una mica d'aigua. Alcaldessa, president, autoritats, amics i amigues. Gràcies per otorgar la medalla d'or de la ciutat de Barcelona a títol pòstum a la Muriel. Estic segura que li hagués fet molta il·lusió, potser fins i tot una mica de vergonya. Però s'hagués posat un vestit per l'ocasió, fet pel seu amic Jaume, i hagués triat unes arracades de la seva mare per tenir-la present. I estaria aquí, en aquest magnífic saló de cent, donant les gràcies, amb la seva veu dolça i la seva presència plena de vida. Però no hi és. Avui, fa un any, passava l'últim dia al costat de la meva mare. El recordo un dia trist, però també un dia tendre i ple d'amor. El dia abans, dia de Santa Eulàlia, patrona de Barcelona, i la meva santa, l'excel·lent equip de l'Hospital Clínic m'explicava que la llum s'apagava. La Muriel ens deixava. I el dia 14 de febrer, dia de Sant Valentí, moria plàcidament. Una mort que cap de nosaltres no s'esperava.
I els que l'estimàvem, que som molts, ens quedàvem en un estat de xoc. Se'ns feia un buit. Sé que comparteixo aquest buit amb molts de vosaltres. El dia 14 de febrer, a Londres, la ciutat on el seu net i jo vivim i que ella visitava molt sovint, celebrem el Dia dels Enamorats. Celebrem l'amor. És com el nostre Sant Jordi. I així doncs, demà celebrarem el seu amor. L'amor que ens ha deixat. L'amor de tota la seva feina, l'amor de la seva amistat i la seva tendresa. I és que ens ha deixat molt amor. Estimem-nos, ens repetia. Era el seu mantra dels últims temps. És el més important, em deia, estimar-se. Vull aprofitar, doncs, per fer un record del seu amor a la ciutat de Barcelona. A la mare li agradaven les ciutats i estimava Barcelona amb passió. Se sentia molt de Barcelona, tot i que era una barcelonina d'adopció. Se sentia una mica d'Avinyó, on va néixer. Se sentia també sabadellenca, amb molt orgull. I quan venia a passar dies a Londres, se sentia una mica de Londres, on hi feia d'àvia i on hi tenia bons amics. Però sentia Barcelona de manera especial com la seva ciutat. I Barcelona la va adoptar ràpidament, com ho sap fer aquesta ciutat, acollint gent d'aquí, d'allà, gent d'arreu, una ciutat oberta, cosmopolita i amable, on t'hi sents a casa. Barcelona és una pàtria petita d'acollida, una petita pàtria d'acollida. I és així com la Muriel va fer de Barcelona la seva ciutat. L'estimava i la disfrutava. La vivia de dia i la vivia de nit. Passejava les platges i la Diagonal, anava al teatre, museus, cinema, festivals, presentacions de llibres, disfrutava dels mercats, del gimnàs, dels bars, restaurants i botigues amb encant. Descobria racons nous i els ensenyava amb orgull quan tenia visites internacionals, que era molt sovint. Estimava la ciutat i volia que la gent l'estimés, sobretot els nouvinguts. Contribuïa a fer-la millor a un nivell molt humà. La Muriel volia que Barcelona fos una ciutat acollidora per a aquells que, com ella, no han nascut a Barcelona però volen fer-ne la seva ciutat. I deia que per integrar-se el més important era que els nouvinguts parlessin la llengua d'aquí, el català. Una llengua per fer ciutat, una ciutat per fer una llengua. Fa poc vaig estar a Cuba i un cartell feia propaganda de Barcelona i deia: Barcelona, sou catalan, sou international. Tan catalana, tan internacional. Li hagués enviat pel WhatsApp a la mare i segur que li hagués agradat. Sempre em recordava que som catalans i internacionals al mateix temps. Barcelona és important, deia, és la capital, és una veu forta. La Muriel estimava Barcelona i Barcelona estimava la Muriel. Vull aprofitar avui per tancar un cercle i tirar endavant amb una mirada positiva. La Muriel va morir d'un fet imprevist i involuntari, però l'important no és com un mort, sinó com un viu. I la mare va tenir una vida plena, intensa i feliç. I és per això que avui, que fa gairebé un any de la seva mort, faig donatiu a Òmnium Cultural de la indemnització de l'assegurança del ciclista que desgraciadament va provocar l'accident. La donació anirà destinada a dotar el Premi de Comunicació d'Òmnium, que a partir d'aquest any portarà el nom de la Muriel. Així, un fet trist impulsarà cada any una nova il·lusió, un nou projecte per una causa a la qual la Muriel donava suport. Finalment, voldria agrair de nou el reconeixement i l'homenatge que la ciutat i que l'Ajuntament de Barcelona li fa amb aquesta medalla. La Muriel no hi és, però la seva força vital i el seu amor continuarà sempre amb nosaltres. Moltes gràcies.
Hem escoltat les paraules de filla i escoltem a continuació les paraules de companya i amiga. Molt honorable senyora Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya. President de la Generalitat, alcaldessa de Barcelona, honorables consellers, membres de la mesa, diputades, diputats, familiars de la Muriel, Laia, Max, germana, regidores, regidors, alcaldes, representants de la societat civil, senyores i senyors, amigues i amics, és un veritable honor ser avui aquí, participar en aquest acte de lliurament de la medalla d'or de la ciutat de Barcelona a l'estimada Muriel Casals. La Muriel avui rep un reconeixement merescut, perquè les ciutats, les societats, els països avancen amb pesos per persones com ella. I la Muriel va empènyer, i va empènyer molt. Va empènyer amb la seva força, amb la seva energia, amb la seva capacitat per convèncer gent per engrescar-se en diversos projectes. I va empènyer amb el seu exemple, amb la seva feina, amb la seva paraula. I va empènyer amb tota mena de projectes. En projectes en favor de la llengua, en favor de la cultura, en favor del país, però també en favor dels joves i en favor de la llibertat de les dones i en favor de les llibertats individuals i en favor de la democràcia i en favor de la llibertat col·lectiva, aquesta llibertat col·lectiva del seu país que tant l'entusiasmava, que tant la il·lusionava i que tant l'estimava. Però també va empènyer en projectes socials i en projectes de defensa dels drets humans, i estic segura que ara també estaria empenyent perquè Catalunya pogués acollir a totes aquestes persones. També estaria en aquest projecte. La Muriel era i és un referent i ens representa i ens defineix com a país, perquè nosaltres som un país de seny, és veritat. El seny de la Muriel, la seva serenor, la seva capacitat de diàleg, la seva capacitat per arribar a consensos, per arribar a acord, però també la Muriel era rauxa, la seva passió pel país, la seva passió per la família, la seva passió pel seu estimat Òmnium. La Muriel està entre nosaltres. Demà farà un any que ens va deixar, però està entre nosaltres, perquè està vivint amb els seus projectes, amb tots aquells projectes que ella va empènyer, amb els quals ella es va implicar. La trobem a faltar. Quan hi penso, em dol la seva absència, però sempre acabo esbossant un somriure perquè sempre penso en alguna cosa, en alguna complicitat, en alguna de les coses que ens dèiem, en aquells moments tan importants viscuts que vam viure plegades. I per tant, malgrat la seva absència, sempre, sempre és entre nosaltres. I m'agradaria acabar amb una frase de la Muriel que em va dir i que ella diu, però que a mi me la va dir i em va agradar molt i l'he recordat moltes vegades. I ella deia, per a mi, viure en llibertat consisteix a saber respectar qui pensa diferent. Crec que en aquests moments, en aquest context, tenir en compte aquest pensament, aquesta idea, és molt, molt important. Gràcies a tots per ser aquí, per compartir aquest moment, i especialment gràcies, Muriel, per tot el que ens has ensenyat, per tot el que ens has donat, perquè malgrat la teva absència continues entre nosaltres. Gràcies. En aquest acte també de respecte i de complicitat, escoltem el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya.
alcaldessa de la ciutat, consellers i conselleres, presidenta del Parlament, regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses, expresident Mas, família, exalcalde de Barcelona, senyores i senyors, el primer que vull dir és unes paraules d'agraïment al plenari de la ciutat per haver decidit, per haver tingut l'encert, el detall carregat d'emoció, de concedir la medalla de la ciutat a qui em va ser, sens dubte, una filla adoptiva que vivia la seva pertanyença a la ciutat amb molt d'orgull. I avui, efectivament, s'hauria sentit enormement emocionada de veure com la ciutat on ella va decidir treballar, on ella va decidir abocar el seu compromís de vida, li reconeixeria el mèrit de ser guardonada amb la medalla de la ciutat per al que és una trajectòria carregada també d'il·lusió i d'esperança. El rostre somrient de la Muriel, aquest rostre somrient i el seu caràcter d'una dolça fortalesa, crec que s'han convertit en una icona, probablement la icona més eloqüent del moment polític i social que viu Catalunya. La Muriel defensava efectivament la independència de Catalunya. I la Muriel va acompanyar molta gent a defensar aquesta mateixa idea perquè va entendre ella i tota aquesta gent que per poder assolir els objectius de tantes lluites compartides ho havia de fer aquesta vegada ja amb un estat propi. Perquè era feminista, perquè era ecologista, perquè era progressista, perquè era republicana, perquè era catalanista, perquè era europeista i perquè era demòcrata, perquè era tot això, entenia al costat de molta altra gent que la millor manera d'altres possibles de poder veure en plenitud tot això era des de la sobirania, era des de l'Estat independent. Això és el que va dedicar una part important dels seus darrers anys. I això és el que ens ha dut a molts també a sentir-nos també hereus d'un encàrrec que molta gent com ella ha fet a la generació que té no només l'oportunitat sinó la responsabilitat de poder complir amb tots aquests anhels i aquestes causes compartides. És veritat que en aquest any en què no hem tingut la Muriel han canviat moltes coses. És veritat que moltes d'aquestes coses han canviat en la direcció que ella va ajudar a empènyer d'una manera absolutament insubornable també. El que no ha canviat, i no canviarà, és el record que en tenim. I no ha canviat el molt que l'hem trobat a faltar. I sobretot no ha canviat i no canviarà el molt que ens agradaria poder compartir amb ella en aquests moments i especialment en els moments que vindran. Això no ha canviat gens. Al contrari, segurament en els moments, alguns feliços, d'altres potser no tant, que vindran, sentirem com mai la seva presència. Moltíssimes gràcies a la ciutat per aquesta medalla, moltíssimes gràcies a tots, felicitats a la família, bona tarda. Ara. Doncs, simplement com a anfitriona em queda només agrair-vos a tothom la presència avui aquí, agrair les paraules al president, a la presidenta, a la Laia, al Jordi, agrair també a tots els grups municipals que es van posar fàcil i ràpidament d'acord en otorgar aquesta medalla, agrair també a tothom que ha acompanyat a la Muriel en aquest trajecte, no? com ens deia la Laia, potser una cosa que no s'ha dit i que és l'única que m'atreviria a afegir és que potser també a la Muriel li agradaria que féssim extensiu aquest reconeixement i que no es quedés en un reconeixement individual sinó sobretot col·lectiu. No? I per tant que
em permeto el luxe de fer aquest reconeixement extensiu a totes les persones que heu estimat, que heu acompanyat en les idees, en els valors, en la manera de fer i d'estimar a la Muriel en el passat i sobretot que defensareu aquestes idees, aquests valors i aquesta manera de fer també ho seguireu fent en el present i en el futur. Que sigui doncs extensiu aquest agraïment i aquest reconeixement a tothom que ha compartit aquesta trajectòria i que la projecta carregada d'esperança cap al futur. I simplement em quedo també amb l'imperatiu que ens recordava la Laia, que deia estimem-nos. Moltes gràcies a tothom. I ja la tercera i darrera intervenció del tàndem Terraza-Xuclà al Teatre de Lluís Llach. Quan tancarem les llums d'aquesta escena és que tindràs un lloc per mi. Quan desarem els cants i les disfresses és que faràs un lloc per mi. Fa fred pels estels, fa fred pels estels. Tu em mires sempre pensant que no et veig. Jo també et miro amb els meus ulls tan secs. Fa fred. Quan altres veus millors que aquesta meva passin festet en el teu cor i quedin lluny els meus talents de fira, és que dins teu tindré un racó. Pren-m'hi fort, pren-m'hi fort. Tu em mires sempre sense imaginar que també et veig i així m'he enamorat. Pren-m'hi, pren-m'hi. Quan tot baixant de l'ons i bambolinant l'únic teatre sí i el món, ja no sabré morir sense mentides, és que em farà recer el teu cor. Tinc tard, tinc tard sol, tinc tard, tinc tard sol. Tu em mires sempre pensant que no et veig. Jo et miro, et sento i t'estimo en secret. Fins mai, fins mai sol, fins mai, fins mai sol. De tants amors que han vorejat la riba, l'últim que em queda és el teu. No em cal el cos, et prenc sols el somriure i a poc camí és tan breu. Pren-m'hi, pren-m'hi fort, pren-m'hi, pren-m'hi fort. Tu em mires sempre sense imaginar que també et miro i així m'he enamorat. Fins mai, fins mai sol, fins mai, fins mai sol. La, la,
Fins aquí aquest acte. A continuació, la fotografia de família i una copa de cava a la Galeria Gòtica. A tots, gràcies per ser aquí i, sobretot, gràcies, Muriel.